Eti Anàlisi, per Lídia Lloret i Anna Torralba, treballat en l'assignatura de Deontologia i Valors d'Igualtat impartida pel professor Manuel Martí Vilar. Bibliografia. Hem treballat el perfil professional centrat en la psicologia del tràfic i la seguretat viària. Aquest perfil s'encarrega d'analitzar, avaluar i intervindre tant en l'àmbit de la conducció com en la llicenciatura d'armes i les activitats de risc. Les funcions que desenvolupa aquesta especialitat s'organitza en detecció de persones que no presenten el carnet necessari, el reconeixement psicològic per l'obtenció i renovació d'aquest i el reconeixement específic de persones amb patologies. Dilema. Una persona que es troba treballant de cambrera en un horari nocturn acudeix al psicòleg per tractar un problema que se li presenta a causa d'un succés de fa uns dies. Explica que degut a un accident que va tindre una companya seua que va ser assetjada per un grup d'individus, ha decidit portar un arma sempre amb ella per protecció. A causa d'un control de la policia, l'ha multada per no tindre la llicència d'armes necessària per posseir l'arma, advertint-la de que la pròxima vegada li serà requisada i novament multada. Opcions. Opció A. Independentment de la situació perillosa en la que es troba la persona, hauria d'obeir les ordres de la policia i no portar cap tipus d'arma al seu damunt. Opció B. Preocupar-se únicament per la situació de l'individu, ignorant així la política d'armes establerta de tal forma que continuarà portant l'arma en el damunt. Opció C. Mostrar-li les opcions més factibles per fusionar tant la seva preocupació com la seva responsabilitat cívica. Articles vulnerats. Tant en l'opció A com en l'opció B. Article 15. El psicòleg procurarà realitzar la seva activitat en termes de màxima imparcialitat, és a dir, el professional no està tenint en compte una part important del problema. Article 25. En qualsevol cas, s'evitarà la manipulació de les persones i es tendirà cap a l'assoliment del seu desenvolupament i autonomia. És a dir, un psicòleg no ha de decidir per la persona, sinó velar per la seva autonomia en la presa de decisions. Article 3. Tindrà en compte les normes explícites i implícites que regeixen en l'entorn social en què actua. És a dir, el psicòleg ha de valorar els principis que manifesta la persona, ja que formen part del seu bloqueig. Finalment, considerem l'opció C la més adequada, ja que, per una banda, és la més completa, degut a que manté un equilibri entre les obligacions i preocupacions de la persona. Valors tractats. Els valors tractats en els dos dilemes es basen en fomentar l'igualtat front a la llei, així com dels drets i obligacions de tots els ciutadans, sense importar ètnia, religió, gènere, etc. Pregunta a reflexionar. Penseu que el principi d'imparcialitat total hauria d'aplicar-se a tots els casos d'aquesta especialitat? Moltes gràcies per l'atenció.